Metamorforça. L'escut dimensional amagat a l'espai adquireix les dimensions d'un individu i l'aïlla totalment del món exterior per fer la cobertura exterior. Els efectes de la radiació, la gravetat i la temperatura són absorbits i es pot limitar qualsevol moviment d'energia en forma d'ones. Fins i tot una bala o la resistència al xoc d'una explosió nuclear. La massa inercial depèn del control de la resistència a la pressió superficial. El moviment a la velocitat de la llum més possible. A més, el poder muscular es duplica segons la seva funció. Aquest poder és infinit. En aquesta era moderna, les lleis físiques han transcendit el supervestit somiat. Mentre tingui aquest poder... Jo també seré un superheroi! Sí! Soc tot un geni, tant que sí. Per què no et lleves més d'hora? Sempre has d'esperar fins a l'últim minut. Sempre feu tard, vosaltres dos. I què? Bé, arribo. Mirai, a tu tant te fa tot, oi? Doncs no ho demostres. Mira, tu no n'has de fer res d'això. Mirai, ets una mala educada. O simplement per manteniment. Per cert, han tornat a enviar l'extracte dels moviments de la targeta. Va! No, Zomo, no cal que et recordi que això de la targeta és un secret i que en Hiroshi no n'ha de saber res. Si ho descobreix ens voldrà fer de pare. I que no s'assabenti d'això d'avui. Però, escolta, què passarà si guanyes i tothom se n'assabenta? Ja m'espavilaré. De fet, si pensa dormir tot el dia, no en sabrà res. Ha passat la nit malgastant electricitat. Segur que ha descobert alguna cosa fora de sèrie. Mira això, sembla un acord de porcs. Són gairebé les 12. Ja és hora de llevar-se. Pots començar a baixar del teu núvol. Vinga. Ha passat! S'ha tornat boig! Ja ho he aconseguit! Fantàstic, però si has de fer volar la casa o alguna cosa així, deixa-ho córrer. Els teus invents no funcionen mai. Què és aquesta ximpleria? Sobre l'escut dimensional d'en Moldive. Ei, deixa-ho estar, que no puc tenir intimitat, jo. Que ets pesat. En Nozomu t'espera, afanya't i vine a esmorzar. D'acord, de seguida. Hiroshi, vols malgastar el diumenge somiant? Almenys endreça l'habitació. Somiant? Somiant? Potser sí. Me'n vaig, adeu. Calç Ozora. Senyores i senyors, gràcies per acompanyar-nos en aquesta ballada en què la SIC anuncia el pròxim Gran Premi de Cotxes Restaurats, que tindrà lloc la setmana vinent al circuit de Tòquio. Mirin-los, són els mateixos models antics, però reinventats pels temps moderns. Una col·lecció de cotxes ben característics. Ei, un Honda de 12 vàlvules RA121, No està malament per ser del nostre departament de restauració. Sí, esclar, al capdavall una rèplica és una rèplica, una còpia no és l'original. Feia molt de temps que no el veia, senyor Amagi. Ja veig que, com sempre, continues molt interessat en aquestes coses, Ozora. M'han dit que treballes amb molta dedicació en el Departament d'Estudis Tècnics. Oh, què diu? Fins i tot a la SIC, en comparació amb la NASA, vull dir, els recursos i la teoria de què disposem són... Oh, m'agradaria ensenyar-li una cosa que porto aquí. Això és una imitació de la càmera sonora R25 de 8 mil·límetres. Ostres, no era això el que li volia ensenyar. On és? És un... No em digui... Que és un videodisc! Sí, és un article molt rar i és únic. I jo en tinc el software, també. Ni amb la teva col·lecció retro no em guanyes, Suposo que té raó. Senyores i senyors, gràcies per esperar-se.
El que veuran a continuació és del tot autèntic. D'entre els 32 cotxes participants, aquest és l'únic Fórmula 1 de debò. El P34. Per fi la SIC ha aconseguit un model d'aquesta màquina. No hi ha res com les coses autèntiques, oi, senyor Amagi? I ara, l'acte central. Tot seguit procedirem a l'elecció de la noia indicada que destaparà aquest prodigi de la tècnica. Qui serà la guanyadora del concurs de bellesa de la SIC? Qui és la noia més bonica de Tòquio? En primer lloc els presentaré el nostre jurat especial, el físic japonès més eminent del segle i conseller honorari de la SIC, el professor Hiroshi Amagi. Professor. I el nostre director del Departament de Planificació, el senyor Niure. Comença el concurs. La primera concursant, la senyoreta Masami Oka, de 18 anys. La següent concursant és la número 3. Per què tremoles? És la primera vegada que participo en un concurs tan important. Estàs morta de por, oi? Perfecte, ara estic segura que guanyaré. La senyoreta Mao Shirasa, de 17 anys. Em toca a mi. A veure què passa. No li facis cas, Mirai. I la següent segurament ja la coneixen. És ex-Miss Air City i ex-Miss Iberigaoka, la concursant número 10, de 17 anys, la senyoreta Mirai Osora! Senten les ovacions? Mira que bé, no li podies haver dit al teu germà? I ara que hem creat aquest clima d'emoció, quina d'aquestes 12 belleses serà proclamada Miss Grand Prix? Què passa aquí, És increïble! Sisplau, senyores i senyors, no s'esperin! Sistema de transport de matèria! Precaució. Passa una cosa horrible! Ens ataquen unes terrorbeques! Pressa, Mao, t'has d'aixecar! No puc! La cama! Ajudeu-me! És això. Vaig crear aquest poder per una situació com aquesta. Si l'haig d'arribar a fer servir mai, ara és el moment! Sí, ha arribat l'hora. Espera't! Tu saps Kung Fu, oi? Sóc una principiant! L'E-Fa-U és tot per mi, ara! L'E-Fa-U? Deixa anar aquestes dones! Un, dos, tres. Estàs bé, Mirai? Ostres! Ostres! Caram, nano! No ho trobo gaire professional. Vigila darrere teu! Res d'aplaudiments, sisplau. No esperava una recepció tan moguda! Un moment, ja ho tinc! Control d'inèrcia al màxim! Jennifer, recupera'ls. Endavant. Quina passejada. Ostres, límit de temps.
Aquest era en Moldiver? I he notat alguna cosa força familiar en tot plegat. Elizabeth, Sayúria, Nastasha, Vivian, Jennifer, Brooke... El professor no trigarà a venir. Feu el favor de preparar-vos per rebre'l. És una vergonya! Qui és aquest personatge tan ridícul? M'ha esguitarrat la meva classe més il·lustre! M'ha arruïnat la reputació de geni més gran del segle! Creieu-me si us dic que no li perdonaré mai! Els millors productes de la tecnologia humana són valuosos tan sols quan estan en possessió meva. Correcte, Isabel? Sí, professor. Peti qui peti, l'FU serà meu i el faré digne de figurar en la col·lecció privada d'en Meshingle. L'agent Brooke, senyor. Què? Jo recuperaré l'FU, senyor. Bé, i també vull que desemmascareu aquest bufó disfressat davant del públic. Prepareu pel dia del Gran Prix de Fórmula 1 de Tòquio. I no vull errors! D'acord, professor! Ja sóc aquí. La festa ha sigut genial. L'he vista per televisió. Escolta, Nozomu, que ha tornat l'Hiroshi? No, encara no. L'he vist entre el públic. Ja és a casa. Té més força i mobilitat que no em pensava. Els resultats són millors del que m'esperava. Voldria saber si puc solucionar aquesta sensació de gravidesa estranya. Que t'agafo en un mal moment. Per què no truques? És un secret, vés-te'n! Vas dir que mentre els pares fossin de viatge no hi hauria secrets entre nosaltres. Oi que ho vas dir, germanet gran? Molt bé, doncs. Et deixo unes quantes coses que t'has descuidat amb tant de merder. La roba que duies. I les ulleres. Fins i tot la roba interior. Com has arribat a casa sense que et detinguessin? Ja m'ho pensava, tot això és molt interessant. Tal com us havia dit, hi havia un savi que afirmava que l'espai exterior estava format d'èter. No ho trobeu interessant? Massa temps fent creuers espacials. Hauria d'haver dedicat més temps als terrormeques. He perdut la possibilitat de ser reina de la cursa, també. Benvolgut senyor Misaki, un dia l'atraparé. Per tant, li demano... Senyoreta Ozono, despertis! Era una broma. Vinga, no m'empipis. Segur que ja tornaves a somiar en el senyor Misaki. Treu-t'ho del cap perquè és de totes nosaltres. Ei, d'on has tret tots aquests bitllets? Doncs res, és que ja fa temps que estalvio i ara estava comptant si... Per cert, n'has sabut res més dels organitzadors? Ostres, m'he descuidat d'escoltar els missatges. Esclar, et deus haver passat tota la nit de farra. I suposo que no has vist això. Vaig guanyar el segon premi. I qui va guanyar el primer? Sí, jo! Visca! Què és això? Oi, que va ser fenomenal! He comprat tots els diaris! Espera't! El misteriós desconegut rescata un enorme petrolier. L'heroi salva un nen d'una mort segura. L'heroi superhumà torna un gos robat. Un guerrer valerós al servei de la justícia. Un dia, quina passada! Tothom està boig per ell. M'agradaria saber qui és. El capità Tòquio? Hola a tothom. Com va, canalla? Passarem una... Bona part del projecte de l'Hiroshi és dolentíssima. No té cap gràcia. Em faria vergonya que em dibuixessin així. Em moriria. Un petit canvi li aniria molt bé. Hola? Fantàstic. I ara com ho faig? Aquí hi ha alguna cosa. La forma exterior està determinada per l'entrada d'ones cerebrals. Doncs jo en tinc d'ones cerebrals. Sí, és fàcil. Bé, això espero. I introduiré uns quants canvis i li milloraré l'aspecte. Què fa? Para! Què fa? Prou!
dia preciós al circuit imperial de Tòquio. Un dia per defensar els noms dels antics reis de la carretera. Qui serà el guanyador del Grand Prix? Aviat ho sabrem. Mentrestant comença la batalla reial. Què té de divertit veure aquests cotxes de gasolina fent voltes i més voltes en cercle? Ets massa petit per entendre l'emoció que se sent quan peten els tubs d'escapament i els pneumàtics grinyolen a l'asfalt. Ja ve! Això és l'antigalla de la teva empresa, germanet? Suposo que la cursa deu ser molt emocionant, però tant de bo hi hagués aire condicionat. Això diferencia els homes dels nens, Nozomu. El soroll! M'agrada! I ara l'estrella de la cursa, el Tyrrell P34 d'en Satoru Nakayama. Què li sembla, professor Amagi? És el millor. Com peta el motor. Senten les 6 rodes fregant la pista del circuit. És l'últim crit de la tecnologia del segle XX. Però em fa l'efecte que va una volta per darrere del primer. En Namakumara Honda continua al capdavant amb 2 segons d'avantatge. És el més ràpid del grup. Quan s'acosten al Marion Chicken es disputa aferrissadament la tercera posició en una batalla esplèndida. Qui podia haver previst una lluita tan disputada? Què passa? L'equip de la SIC abandona per entrar a boxes. Aturar-se. Només queden 9 voltes. Bona sort. Gràcies, Miss Reina de la Bellesa. Oh? Ei, alto! Què passa? Amb Meixinga? Però què és això? Molt bé. Hiroshi! No sé què passa aquí fora, però deu ser l'acte criminal de què ens ha advertit el professor Meixingal. Déu meu, què pretén? Vol crear pànic al circuit? Es tracta d'un altre aldarull del grup Mecha? Això és molt estrany. Què passa? Què passa? Descriu-me el problema. N'he perdut completament el control. La direcció, el canvi, l'accelerador, no funciona res. Condueix tot sol. És impossible. El número 2 s'acaba d'estavellar contra la paret. Aquest accident també l'ha provocat el professor Meixingal. Isabel, preparatius en marxa. El controlador i el sincronitzador. Rebut. Però no podeu parar el motor des d'aquí? Una cosa o altra s'hi ha de poder fer. Ja ho provo, però el sistema no respon. Sembla que alguna cosa el controla des de lluny. Potser el professor Meixingal vol un autèntic Fórmula 1. Déu meu, un altre accident? Quina desgràcia, aquest pas moriran tots els pilots. T'equivoques, tots sobreviurem. Què? Què passa ara? Senyores i senyors, el capità Tòquio Continua la seva defensa del bé. Un moment, la persona que ha rescatat el pilot és una preciosa dona jove capa llarga. Què? No es deu pas referir a mi? No pot ser! Adéu. Era ell! Hiroshi! Quina nena! Jennifer, hem d'enviar el supervestit a la Brooke. No podem. L'F1 és al mig del sincronitzador. El professor continuaria dient que la cosa més urgent és la noia. Ella és el nostre objectiu real. D'acord. Àrea dimensional d'intrusió. Preparats per avançar sistema. Fixat l'objectiu a la graella. Preparats? Ja! Escolta, que no penses fer res. Ets tu qui m'ha fet això a mi. El braç és massa prim. Però has d'admetre que és molt més atractiu. El vaig programar perquè et fos fort, no bonic. Eh? Això forma part del grup del capità Tòquio i jo revelaré la teva autèntica forma. Mirai, espera'm darrere la graderia principal. Què? Vinga, corre! Ostres, seria fantàstic si no em fes mal. Què?
No puc lluitar sense músculs d'home. El teu cos no és pas gaire dur, ara, oi? Em deus un favor. No fotem. Si et dec res, és el refredat que estic agafant. Perfecte, ho faré jo. Treu-te tota la roba. Escolta, no entenc per què... L'equip no pot funcionar damunt de la roba. Ets boig. Tot plegat és pura coincidència. Em sembla que explotaré o jo què sé. Ja està. I ara què? Té, agafa això. I ja està? 666 segons. Després el limitador s'engega. Ho has entès? Això no va. Confio en tu, Mirai. Metamorfosa! Oh! Aquest vestit és horrible, no! Doncs em sap greu que no t'agradi, germaneta. Ja t'explicaré els detalls secundaris després. Molt bé. En marxa! Sort! Sí! Va, surt a lluitar. Si no surts, la gent del públic morirà. Au, calla! Fa estona que sóc aquí. Mireu, és ell! Per fi! És el capità Tòquio! Jo no em dic així. Em considero una persona simpàtica, valenta i lleial. Moldiver! Dai! Exacte, sí! Foc! Lepa-la! Merda! Ai, mare meva. És el poder d'en Moldiver. Mirai, no estiguis tan pendent de tu mateixa i rescata en Nakayama! Sí! Afanya't! Utilitzant l'escut dimensional d'en Moldiver, pots decidir el grau de resistència física al món exterior i controlar-la. Estalvia'm les lliçons de física, eh? A veure com es fa per anar més de pressa. Al visor pots ajustar la resistència superficial i els paràmetres de velocitat amb les teves ones cerebrals. Molt bé! Penses que et deixaré escapar? Oh, Dios! Aquest vestit és massa. Què? En vols més? Entoma això! Merda! Que m'hi haig d'estar gaire estona més, aquí? No s'havia vist mai aquesta velocitat en una unitat de combat. Realment és la batalla més ràpida de tots els temps. En un no res passaran per davant de la tribuna principal. No pot ser! Han passat com bales! Mira, i quanta estona penses portar aquesta paparra enganxada al darrere? Afanya't a rescatar en Nakayama i l'FU! Sí, ja no me'n recordava. Vinga! Mira, ha sigut molt divertit, però ja és hora de plegar. Què? Brooke! Isabel, potser el sincronitzador funciona malament. Hem de capturar l'FU. Espera't, mira d'anul·lar-lo i sincronitzar-lo amb la Brooke. Oh, Brooke. Continua! De seguida, Hiroshi! El receptor no hi és! Què passa, Mirai? Quin problema tens? Ostres, he passat de llarg, auxili! És una velocitat increïble! Increïble! Mira-lo! Oh, què faig? És veritat, anul·lar els paràmetres! Anul·lar! Anul·lar! He dit anul·lar! Oh! De pressa, de pressa! Devastació massiva! Un col·lapse colossal! Fa esgarrifar, senyores i senyors! Oh, no! Senyor Nakayama!
La vella superheroïna ha salvat el guapíssim pilot de curses. Gràcies, a disposar. Què he fet? Quina manera d'obtenir reputació d'heroi.